campanar. Sovint, sovint, com per la dreta escala d'un campanar, fosca i amb runes, pujo cercant la inaccessible llum. Ple de fatiga dono voltes, palpant els murs en la tenebra espessa, graó rere graó. Però de temps en temps sento la veu de les campanes, clara i alegre, ressonar tocant a festa brillant d'altura. I veig per la finestra, en el silenci de l'alba, els camps estesos, esperant. Aurores de la infància! Com us trobo llavors? Ah, com encara dintre meu una llavor de joia perdurable pugna per fer-se planta exuberant. Com crides, infantesa, a les profundes capes del cor. Com de genolls et trobo, Déu meu. Llavors, tornat pura lluança. Feita, ja està. Un altre cop vols agitar les aigües del llac. Està bé, però pensa que no serveix de res. Tira una sola pedra. Que has d'estar aquí des de la matinada fins a la posta, des que neix la nit fins al llevant. Tindràs la companyia de les estrelles. Podràs veure l'ocellassa de la nit negra covant l'ou de la llum del dia nou. Assajant sempre cercles, per si al cap de molts anys, tota una vida et sembla... I mai potser no n'estaràs segur que has assolit el cercle convincent. Thank you.
paraules. Miro la ratlla fixa de l'horitzó. Mar grandiós. I quanta riquesa guardes per aquí? Jo no sóc pus perles, que abans havien estat ulls. No ho troba algú tot sol. Ens calen dos, amb una sola, neta, lliure, confluent mirada que es projecti més enllà de tota perla. Sols llavors hi arriben feliços pocs. Per les paraules. Ja no tinc res més.